L'Ajuntament de Terrassa va fer història el 9 de juliol de 2021. El Saló de Plens va acollir el primer ple de dones que marcaria el full de ruta de les polítiques feministes a la ciutat. Aquest ple de dones és el resultat de mesos de treball conjunt amb les entitats, col·lectius i grups polítics, a través d'un procés participatiu en el que 76 dones, representants de 43 entitats i col·lectius de la ciutat, han elaborat i debatut un seguit de propostes que avui presentem al ple per al seu debat i aprovació. Aquest ple el centrarem en dos àmbits de treball, el de les violències basades en el gènere i el dels drets de les dones en el treball productiu i de les cures. Àmbits triats per la Comissió 8 de març, a la que avui també vull agrair. Ara ja fa un any d'aquest ple extraordinari i podem dir que moltes de les propostes que es van aprovar ja s'han dut a terme i iniciat a la nostra ciutat. Proposem el següent acord. Promoure la tramitació de l'expedient previst al Reglament d'Honors i Distincions de l'Ajuntament de Terrassa, els efectes que siguin conferits en favor de la senyora Quitèria Tarragó i Caselles, el títol de filla adoptiva de Terrassa i, seguidament, la seva incorporació a la Galeria de Terrassencs i Terrassenques Il·lustres. Estudiar la creació de punts liles gestionant per a les entitats feministes els barris que facilitaran la informació de les dones en relació a les violències masclistes i faran la derivació als serveis especialitzats. Organitzar de manera continuada actuacions formatives en matèria d'igualtat micromasclista i violència masclista adreçada a les entitats i associacions generalistes, cíviques, veïnals, culturals, esportives, comercials, etc. Impulsar un acte de reconeixement públic a les persones que han realitzat serveis essencials durant la pandèmia. Continuar impulsant campanyes de foment de la corresponsabilitat entre dones i homes en les tasques de cura dins de les famílies, interpel·lant molt especialment els homes i tenint en compte la diversitat de models familiars i la interseccionalitat. Aprovar el reconeixement durant la tardor de 2021 a Carmen Pablos Martínez, feminista, activista i fundadora de l'Associació de Vídues de Terrassa. Això només és l'inici d'un treball conjunt entre les entitats feministes, el teixit associatiu i l'Ajuntament per fer de Terrassa una ciutat més feminista, més igualitària i lliure de violència masclista.